La primera capa transpirable i sintètica, que transpiri i s'assequi molt ràpid. Mitjons de llana o sintètics també. Aquests són del Decathlon d'hivern. M'han anat molt bé, estan molt cascats ja, però encara funcionen. Veus que estan cascats, s'hauria d'anar canviant ja, perquè aquí no calenten gens, no estan gens. Però com que el porto sempre de dos en dos, no afecta quasi. Afecta, però encara els utilitzo. Roba interior tèrmica, d'acord? Pantalons i la part de dalt. En aquest cas, Arctic Armor. Sintètic, transpirable, zero cotó. Mai ha de tenir cotó. Cotó, caca. Mai porteu de primera capa cotó. El cotó agafa la suor, no la transpira, queda esmullat i seca molt lent. Si la temperatura del cos mullat per la suor, malament. Si sues i fa fred, et quedes mullat i tens fred. Si no fa prou fred per portar tèrmiques, porteu tècniques que transpiri. Gorros típics. Un gorro normal, si voleu pelfat perquè sigui més calent, i si no de llana típic, normal, ja funciona. Aquest té doble capa. Aquest fa doble capa. Aquest és més calent perquè fa més fred. Però a Catalunya un d'aquests potser fa massa calor. Un de més prim funcionarà. Teniu present, si després us heu de posar el casc, el gruix aquest vos afectarà amb la capacitat de posar-vos el casc o el que sigui. Entens? En lloc de quedar-vos aquí, us quedarà aquí. Això vol dir que hi haurà una distància que no protegirà. Passamuntanyes que no siguin de cotó, perquè els de cotó absorbeixen la humitat, la suor. Han de poder transpirar, vale? Que siguin sintètics. Aquests tipus de passamuntanyes són molt calents. Pots tancar-los també perquè quedin només els ulls, però aquests són per dormir. No ben bé per dormir, però jo els utilitzo per dormir. Per què? Perquè si dorms i et tapes la cara dintre del sac, la humitat que respires entra dins del sac. I el cap mai dintre del sac, perquè agafa humitat i aquesta humitat es queda dins del sac, s'humiteja el sac i quan fa fred, amb el sac mullat. Respirar sempre fora del sac i amb això no tens fred. La segona capa, aquest tipus. Això funciona molt bé. Calenta molt. Les aixelles les tens refrigerades. Si fa un pot massa de calor, pots obrir-te aquí per transpirar més. Que segueix fent fred, plomó. El que són plomes funciona genial. Les aixelles segueixen respirant. Tot el que sigui el tors aguanta el calor. El que obris aquí ho podràs obrir aquí. Aquesta combinació és genial. La primera capa amb aquesta, la segona capa amb aquesta i la tercera capa amb aquesta. Si segueix fent fred, us podeu tapar amb jaqueta. Si plou i fa vent, amb això esteu perduts. Caputxa gran amb la visera per la pluja. Si plou, no et va la cara. Regulable. Dintre les butxaques tens aquests tensors que activen de la caputxa. T'abraça més el que seria el rostre, la cara. I amb això d'aquí frenes el que tu necessites. Aquesta plegada d'aquí guarda el que seria la cremallera. La caputxa la pots plegar. La caputxa, si no la necessites, es plega. Butxaques per tot. Força grans, llisa per darrere i amb dues butxaques amb accés lateral des de darrere.
La cremallera és doble, és a dir, pots obrir de per baix o de per dalt. Al cap d'una estona de pluja, l'aigua filtrarà, però atura molt bé el vent. Per vent, va molt bé. Això d'aquí serveix perquè es t'abraci el cos, a la cintura. Com més estret està això, més es fixa a la teva cintura, evites que t'entri vent per sota de la jaqueta. Les mànigues, com tu vulguis. Interior, calenter. Això com a tallavents. Però escassa funcionalitat en pluja. Funciona, però s'acaba mullant. Què fas per tallavents o pluja? Un impermeable. En aquest cas, un altre Decathlon. Això és molt cridaner, però realment aquest el porto al cotxe com un backup. No té res de l'altre món. Les zones que porta les espatlles i la motxilla està reforçat, d'acord? Impermeable, costures segellades. Fa el seu fet, d'acord? No t'acabes mullant perquè al final estàs sota plàstic i no transpira. El problema és que no transpira. Aquest s'ha utilitzat un parell o tres amb acció i cap queixa. No es va mullar el que el va utilitzar, no és el que jo utilitzo. Et salva, si plou no et mulles, el pots comprimir bastant. És una peça que s'ha de tenir sí o sí, si no es té alguna millor. El que s'utilitza pel vent i per la pluja ve a ser això. Només és una capa que atura el vent i l'aigua, i la pluja, d'acord? No abriga gens, zero. Però si t'atura el vent, notes que t'abriga perquè no t'entra el vent. El Gore-Tex, veieu que fa molt de soroll, és com pseudo-rígid, té la pala aquí davant perquè l'aigua no entri al rostre, a la cara. El que és la caputxa és super ample, és molt, molt ample. Això què ens dona? Ens dona molta capacitat de cap. Això vol dir que pensareu més? No. Això vol dir que hi entra el casc. Amb aquest escut antivent i antipluja pots posar-te l'equipació i el casc. És una de les característiques de la Lightweight, que té el caparrot aquest. El tipus de caputxa li diuen de tormenta. A la que tanques fins dalt, que era la cara més. Hi ha un altre tipus de caputxa que el que fa és que aquí hi ha el coll, la caputxa queda com així, no sé com dir-vos. Els tensors, que hem dit abans, doncs aquesta de Gore-Tex ho té aquí davant. Queden els fils penjant. A la de Softshell ho tens a dintre de les butxaques. Té totes les juntes segellades. Aquí, igual que la de Softshell, té un protector perquè el metall de la cremallera no et toqui la cara. El que és la caputxa es pot regular de dues maneres. El cap per darrere i el contorn de la cara, lligant aquests fils. L'interior no té res. Els models moderns actuals aquí porten una butxaca. Què diu el model? Diu beta, alfa, el que sigui. Aquest és el model de fa 2 anys i pico. Li vaig comprar a un company. No és model modern. De fet, els models moderns, aquí dalt, a la caputxa també posa Arterisc. El que serien cremalleres. És prima, però molt bona. Segellada i funciona estupendament. No passa gens d'aigua, està provat, vull dir, és totalment impermeable. Pot ploure el que vulguis, que no t'entra aigua enlloc. Butxaques les té lateral i elevades. Si ets escalador portes arnès. Hi ha un altre model que les té aquí.
Aquí tenim doncs, el mateix que teníem a la de Softshell, perquè t'abraci a la cintura i no t'entri el vent per dintre. Amb això tu estrenys, té aquestes peces d'aquí, ho agafes d'aquí i apretes d'aquí i estires el que vulguis. Té dos, una a cada banda. La part important que m'agrada és això. Aquest model també té el que seria per les aixelles. Té aquestes grans obertures. Tens una cremallera que la pots obrir per dues bandes. Això millora moltíssim la transpiració, perquè la que t'obris un poc d'aquí i d'aquí ja se't va refrigerant tot i no passes tanta calor. Si no passes calor, no sues. Si no sues, no tens fred. Et cobreix a fora de l'aigua, però si sues et mulles a dintre. Entens? Regular la temperatura és lo important. La part de darrere, la caputxa que ja hem comentat abans, aquesta peça de roba és un escut contra el vent i l'aigua, res més. L'únic que té és que és impermeable i ja està. D'acord? L'impermeabilitat d'aquesta costa els 500 o similars euros que costa una tenda? Per mi no. Quan fa fred de veritat, necessites, a part de cobrir-te del vent i de la pluja, abrigar-te. Aquí és on entren les jaquetes, per abrigar, protegir del vent i de l'aigua. No és Gore-Tex, és una alternativa al Gore-Tex, que es diu Dry-Flight. Dry-Flight és la tecnologia que utilitza tipus Gore-Tex la casa de Quicksilver. Estem parlant de que és roba de snowboard. Val? El snowboard té la característica de que sues molt perquè és un exercici, és un esport, i a més cauen a terra, rodolen pel terra, hi ha un desgast, una erosió, a falta que sigui un material resistent. És una roba civil que ens funciona molt bé per nosaltres. La caputxa. La caputxa es pot treure, regulació del que seria el cap, igual que hem vist amb les altres jaquetes, tant la de Softshell com la de Gore-Tex d'Arc'teryx. Té la solapa d'aquí per la pluja també, se li pot acoplar una altra pantalla, tipus mosquitera. La caputxa està pensada no només per protegir del vent i de la pluja, sinó que està pensada per protegir del fred. I aquí ja comencem amb la primera capa per protegir del fred. El coll veiem que ja és diferent, a part de que també funciona amb el casc posat, ben protegit perquè no se t'obri la cremallera i a més talli el vent. Velcro a més, té la capa aquesta, tanca la cremallera ben tapat, i el fre quan regula la circunferència de la cara. Cremallera també reforçada, més gran, sistema càlid, el coll és molt agradable, tot això és transpirable. Aquí tenim airejat, aquí tenim airejat, una butxaca lateral. Nosaltres posem els guants aquí dintre, quan anem dintre d'un cotxe, dintre d'una zona verda, una casa, una vivenda o el que sigui. I quan els tornes a necessitar, els agafes. Butxaca interior, bastant ampla. Pots portar identificació o el que vulguis. A més, a dintre de la butxaca, una altra butxaca de malla. Aquí tens aquest cinturó interior. Per a què serveix això? Això t'abraça amb aquesta goma silicona. T'abraça tot el que sigui aturar el vent i quan caus a terra fent snowboard, la neu t'entra per tot. Fas la croqueta que diuen, no? Clar, amb això la neu no t'entra. Per nosaltres, quan te tires a terra amunt i avall en zones de neu, també funciona molt bé. Un altre tensor més, a part del cinturó que hem parlat,
aquest abraci més encara el que seria la part baixa de la cadera. Les mànigues tenen una altra cosa bona: refrigeració de les aixelles. Fa calor, tu obres; fa fred, tu tanques. Com hem dit abans, a la primera capa i a la segona capa, que tenen les aixelles obertes, amb això ho completes, igual que amb l'arterisc, que també t'obres i tanques les aixelles. Com veieu, és una part molt important a tenir en compte, i que si una peça ho porta, és important que tota la resta també ho porti, perquè siguin complementaris. Seguim amb la màniga. La màniga té una regulació típica de velcro, és funcional i va molt bé perquè és prou ample per quan portes guants. No només això, heu de pensar que el vent es filtraria per aquí, però les mànigues porten una doble màniga amb goma elàstica que t'agafa i agafaria perfectament el brou. Això és fantàstic i és super còmode perquè no notes que t'apreti. Cosa dolenta, no estan reforçats els colzes. Butxaques d'aquestes dues d'aquí. A més, té el velcro. I a més, cremallera. Porta un ganxo per claus. A la part de darrere és totalment llisa i és suficientment llarga com perquè el que seria la cintura sigui per aquí i el cul et quedaria per aquí i la pluja no et mulla els pantalons. Això m'ho he saltat abans amb la d'Arterisc, també té el mateix. La jaqueta Arterisc té la part de darrere un poc més llarga i fa que si plou la pluja no et llisqui i et mulli els pantalons. El que fa és relliscar i caure a terra.